President! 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 I us preguntareu com vaig arribar fins aquí. Va ser duríssim. Em va passar la vida per davant, Era el dia del Madrid-Barça i jo havia comprat 2 entrades per 400 euros. No, és broma, Tenia un plan molt millor. Joan, aquest túnel és com el teu mandat com a president, Sembla que no s'acaba mai. Estàs segur que quan l'acabem entrarem dins el Santiago Bernabéu, Sí, Joan, i gratis, Semblarà aquella pel·lícula de Nezis, versió no Victoria Beckham, que la feia aquell, el Silvestre Sintalones. Qui? Aquell, sí, que feia el Ricky Balboa, i el John Rombo. Me siento los pies, Jo sí que no me siento los pies. Saps què li dic, president? Jo no serveixo per això. S'ha acabat. Escolta, Joan, tampoc servies per ser president del Barça i vas estar 4 anys, O sigui que pica, Joan, vinga, va, pica. Està bé. Som-hi. I el Joan va continuar picant. No sabia què, amb cada cop ens apropàvem més i més a la tragèdia. President! President! Però això serà després, Abans mirarem uns quants gags sobre aquell dia, que són divertidos, I no costen diners. Què més es pot demanar? Que divertido, aquest últim gag, Llàstima que no l'he entès. Havíem deixat l'amic Joan picant dins del túnel, fins que de sobte... Aquí sona buit, president! Crec que ja hi som! Ja hi som! President! Això està ple d'homes raros, ballant i bevent cubates. Devem estar al vestuari del Madrid. Perdone, ¿esto es el Bernabéu? ¿Qué Bernabéu? Esto es Chueca, cariño. ¿De dónde han salido estos? Sí, somos de Barcelona, Venimos de recorrer el túnel. ¡De recorrer el túnel! ¿Así lo llaman ahí? Sí, por eso estamos sudados, Joan iba delante y yo detrás. Oye, pues no tenéis pinta, ¿Qué queréis tomar? No, nada, tenemos que ir a ver el partido. Ni a hablar. Marchando los Bloody Marys. ¡Vamos! Joan, em sembla que són guais, que són de la carretera del medio, Disimula, que venen. Toma. Ay, muchas gracias, Gracias por invitarnos. Que invitarnos. Son a varios euros. ¿Qué? Perdona, es que con la música no oigo bien, Ya por decir que son 10 euros por cada cóctel. 10 euros. No, hombre, no. Son 20 euros. President! Us pensàveu que era sang, oi? Pues no, molt pitjor. Era un Bloody Messi de 20 euros. I així va ser com em vaig veure del Madrid-Barça. Per cert, com han quedat? 20 euros, Apa, doncs ja està. Vinga, el Gaspar, bona persona, ja ha fet la seva donació a la Marató de Castany. Molt bé, Doncs vinga, anem passant, que fa fred i vol ploure sobre les llambordines. Espera, on va? I vostè? Jo? És que no porto la cartera, Se l'ha menjat un gos. Un gos que passava pel carrer. Va, per favor, vinga, què li costa? Hola, perrito guapo, Por favor, Era veritat, Joan, Se l'havia menjat un gos, Número secreto. No miris, Quants diners posarà? 10 euros, 10 euros? Però què passa, Joan? Escolta, 10 euros meus, 10 euros teus, 10 euros de tots els catalans, 7 milions de catalans a 10 euros.
70 milions d'euros! Jo em sento molt millor ara. Sí, A veure, un... Escolta, no va, la tecla del 0 no va, Ara. Però escolta, no va, Això és la rebel·lió de les màquines, Aquí, aceptar. ¿Qué pasa? President, ¿qué pasa? President, És un error, ¿qué pasa? President, ¿qué pasa? ¿Pero qué le pasa? Joan, he ingresado 100 millones d'euros! Molt bé. És vostè molt generós. Però què li passa? Tranquil·litzi, president! Tranquil·litzi, president! Home, pensi que amb aquests diners vostè ha ajudat a molta gent. Pensi lo ben invertits que està, Miri, escolti, president, amb gent com vostè, només amb 4 com vostè, acabaríem amb les malalties minoritàries. 100 millones d'euros! Sí? 100 millones d'euros! 100 milions? He ajudat, no? Clar. Tot sigui per la gent que ho necessita, no? Clar que sí, president. 100 milions d'euros, Bueno, això acabarem amb les malalties minoritàries, no? I les majoritàries també, ¡Acción! Pasa, ¿no? Tu cara me suena. Bueno, yo era el presidente del... Felipe González, ¿cómo estás, No. Siéntate, por favor, Yo era el presidente del Real Madrid. Perdona, mamón, No. Mamón no, perdona, José Luis. Ramón. Ramón. Ahora lo entiendo todo, ¿no? Bueno, ahora que he entrado en el club de los expresidentes, vengo a pedirte consejo. ¿Qué es lo que hace un expresidente de un club de fútbol? Pisos, de pisos, Bueno, no los haces tú, ¿no? Los hacen los paletas, Y parkings, Fíjate que la tercera parte del subsuelo de Barcelona es mía, ¿no? Vete contando, ¿no? 2,5 euros la hora. Bueno, y también vamos al campo a gritar la puerta de emisión, ¿no? Y te invitan a las peñas a comer, ¿no? De gratis, No gastas dinero, ¿no? Y fíjate una cosa, ¿no? Te puedes llevar comida, ¿no? En un tupperware, diciendo que es para el perro, ¿no? Mira que mandonguillas, ¿Pero qué te pasa, Calderón? Que me han dado de baja de la visa y me han quitado todas las tarjetas del club para los pequeños gastos. Ya sabes, el pan, el yate. ¿Me han dado de baja? ¿La visa? Invítame a comer, ¿no? Pero si te he dicho que no tengo un duro. Bueno, entonces... ¿Pero qué haces? Es que yo por no gastar no gasto ni energía, Hay crisis, ¿no? Pruébalo. Sin tocar, Son 2 euros per mandonguilla. Tranquil, president. De seguida ens tocarà i podrem comprar l'entrada, Joan! 55 euros! És un partit important, president. Mira! Els adúlteros 55 euros, però els nens 10 euros! Sí, president, però nosaltres no tenim cap nen. Joan, escúchame. Quan tot sembla perdut, quan no queda esperança, el món necessita un héroe. Soc niñes! Niñes! Joan? Res ni nadie pot resistir-se al poder de la tendresa d'un niño. Anem, Joan. Perdó, por favor, demano. Soy un niño,
Hola, buenas tardes, Hola. Volíem dos entrades, un per gran i un per niño, perquè jo sóc un niño, i porto una samarreta de niño, de Mickey Miaus, Que güey, és el Barça, Sanchi Piruli, No és una mica gran, però si té els cabells blancs. És que... és que li... Mire, no, es que se me ha caído un bote de polvos de talgo. Sí, aquest matí jugant. Vejam, els carnets. Va. Tingui. A veure, Joan Gaspar i Josep Lluís Núñez. Ai, com aquell president. Quina casualitat, Nascut l'any 1931. Sí, és que vaig ser un niño prematuro, Vaig haver de passar a la incubadora 58 anys. Vostè s'està fent passar per nen per no pagar els 55 euros. 55 euros! Superlloro! D'acord. Què? Les entrades. Gràcies, Escolti, tercera graderia, No té primera fila? Es que no veo, Tengo 76 dicotomías en cada ojo, ¡Superlloro! D'acord. Té, tribuna. Moltes gràcies, Ho veus, Joan? Un altre èxit de... Escolti, que arribats a primera. De cap manera, sóc jo. Ai, miri, no em toqui el Bonaviu, que encara les tindrem. Però escoltin, senyora, sisplau, no cridin, que estava aquí dormint al terra i tinc fins i tot migranyes, Home, jo més que migranyes veig caspa. Però escolti, no m'he pogut dutxar, senyora? Si pensi que he dormit aquí com si fos un sense ostres, Sóc una persona gran, aquelles que miren les obres. Clar, perquè vostè és constructor. Bueno, sí, ja ho sé, però la cosa està gravíssima, No es ven un pis. Fins i tot m'han dit que faran una telemataró al TV3 dedicada a mi. Va, que ja obren la porta. La porta? La porta d'emissió! La porta d'emissió! ¡Ayuda! ¡Socorro! ¡Help! Si yo solo iba a la sección de niños, a l'infantil, que tenen la meva talla. I el documental no em va agradar gens, perquè s'hauria hagut de titular Espanya... Tu! Pa! Però escolta, si se'm va dir que avui el Crepònia l'acomiadava el millor president de la història, És que a mi em van dir el mateix. Això és motiu d'accés, És que no sé com pensen que tu i jo acomiadem aquest programa, si no ens suportem. Bueno, el Joker i el Charlie tampoc, i fa 2 anys que ho fan, Bueno, sí, bueno, no, però tu dones suport a un senyor que es diu Jaume Ferrer i jo a un senyor que es diu Pedrusco Rossell, Sí, però si t'he de ser sincer, no em convenç. Pues a mi tampoc, No et convenç el Sandro? No, no em convenç el Jaume Ferrer, És que ja no queden candidatos carismáticos. Saps què, Núñez? Que si ens presentéssim tu i jo, això ho guanyàvem amb la punta de la fava. I et diré més, Si nosaltres sempre féssim aquest gag, aquest programa aniria viento en pompa, Això ho hem de celebrar. El loro! Guarda'm això i porta'm 2 ampolles de cava. No, escolta, perdona, però és que jo no bec, sóc armenio. No, si és per tirar-nos-les per sobre. Tirar-nos per sobre? Sí. Malgastar el cava! No m'ho puc permetir, Núñez, crec que aquí accepten moneda d'Uzbekistan. Això ho pago jo. Ja, crec que aquest és l'inici d'una gran amistat. Som-hi! Però què fas? Bueno, és que demà es casa una neta meva, Aprovecho. Ai. Al loro! Però què fas? Al loro! Que no estamos tan...